com ha fet avui Consell de Direcció. Una de les coses que també hem aprovat és que el proper Consell de Direcció no el farem segurament la propera setmana, a no ser que hi hagi alguna novetat que tinguem que fer este Consell de Direcció. En principi no el farem i ens emplaçarem a l'altra setmana, ¿vale? Que en teoria, si tot va bé, i creuen dits que vagi molt bé, ja estarem en fase 2. Per tant, esperarem hasta la setmana, esta setmana que ve no, l'altra, que ja seria, pues, segurament que estaríem en plena fase 2. Bàsicament, faig un repàs del que hem fet per tots els departaments i després, si hi ha alguna pregunta d'això o d'algun altre tema, pues, us respondré. Tema de sanitat, la directora territorial ha destacat que continuem en la mateixa situació que fins ara, en un, diríem, en un degoteig de casos, un degoteig curt de casos, en una situació molt estable. L'últim ingrés, jo sabeu que des del primer dia me fixo molt en el tema del tema hospitalari. Pues, l'últim ingrés que vam patir pel Covid-19 a Terres de l'Ebre va ser el dissabte passat, o sigui, avui fa 7 dies, a l'Hospital Comarcal de Móra d'Ebre. Per tant, fa 7 dies que no tenim cap ingrés pel tema del Covid-19. Això no vol dir que no tinguem casos, que sabeu que en tenim, però casos greus, home, és una notícia, jo em penso que, bueno, com a mínim, alentadora en aquest sentit. Tenim 9 pacients a la UCI, per tant, sabeu també que això també és bo, perquè tenim la UCI, com a mínim, no la tenim en situació allò de risc de col·lapse, sinó tot el contrari. I en això volem donar un missatge de tranquil·litat a la població en quant al tema dels serveis sanitaris. Per tant, situació normalitzada. Anem recuperant l'activitat a poc a poc a tots els centres. El departament ja us va passar totes les noves normalitats que tenim. A residència, tots els resultats han sortit negatius. Sabeu que quan vam acabar els testos a residències únicament teníem 4 positius, que al repetir la prova se va quedar en 0 en cap positiu. Per tant, una de les temors que més teníem és el tema que més ens preocupen, evidentment, és el tema de les residències, i aquí val a dir bueno, hem d'estar satisfets de que els resultats, com a mínim, ens han sortit tots negatius. Per tant, comencem a estar preparats per a aquesta segona fase. Aquesta setmana que ve hem de continuar fent les coses bé. Això no vol dir relaxar, tot el contrari. Jo sempre utilitzo la mateixa paraula. La millor mesura per al no contagi és l'autoprotecció. Per tant, hem de mantenir els 2 metres, ens hem de rentar les mans, fer autoprotecció, allò que realment ens surt del nostre cap, que és el més lògic, que és el que hem de continuar fent. Per tant, estem en aquest punt. Departament d'Interior, exactament el mateix en aquesta nova normalitat. La mitjana de les denúncies ha baixat moltíssim i el que sí que ha augmentat moltíssim també és el nivell de consultes. Als Mossos se'ls pregunta sobre tema de terrasses, temes que inclús molts d'ells són de més competència municipal. Se'ls pregunta pel tema de les campanyes, sobretot si es puc desplaçar, no em puc desplaçar a segones residències fora del que és l'àmbit de la regió sanitària. Bé, totes les preguntes que ens poguem imaginar que tots tenim i teniu dubtes, doncs també, evidentment, al cos de Mossos també se'ls fa arribar. Però una de les dades que més ens alenta és la baixada de denúncies. Per tant, vol dir que la gent bueno, entén perfectament els missatges i al mateix temps és molt responsable en tot el que anem dient i anem fent. Del Departament d'Interior també hem parlat i hem analitzat i hem compartit amb els companys tota la situació que ha sortit aquesta setmana del tema dels guaites. Sabeu que en això hi ha hagut una certa discrepància, diguem-ho així, entre els consells comarcals, bàsicament, i alguns ajuntaments. Bé, en això el que hem fet és... Això és un informe que ve de Bombers de la Generalitat, per tant, és un informe totalment tècnic. És un informe, és un acord de govern, per tant, això ho va acordar el govern de la Generalitat de Catalunya el dia 14 d'abril de l'any 2020, dins dels acords de govern hi ha l'acord este del tema dels guaites. Això es basa, com he dit abans, en un informe tècnic per part de Bombers. Veieu que Bombers no ha obert la boca perquè estan d'acord
en esta nova situació. I al mateix temps també se basa en un informe del dia 3 de febrer de l'any 2020, per tant és molt nou, fet també per part de Forestal Catalana, vale? Que engloba un altre departament, però tant Forestal Catalana també avala aquest informe. I sobretot pels avisos, l'any passat de 545 focs únicament a través dels guaites se va poder avisar un dels focs. Sobre la preocupació... Algú parla per aquí. Sobre la preocupació que ha sortit també en premsa de que això és destrucció de llocs de treball, home, podem estar d'acord o no d'acord si els guaites ho fan i ho deixen de fer, bueno, això són informes tècnics, però destrucció de llocs de treball, home, zero. Precisament a tots els guaites, els guaites sabeu que eren fixos discontinuos, era gent que durant l'any treballen a la seva feina i llavors únicament treballen 3 mesos per a l'administració. L'acord que es va arribar amb els sindicats va ser de recol·locar a tota aquesta gent i en lloc d'oferir-los una feina durant 3 mesos, se'ls ofereix una feina durant 12 mesos. Per tant, suposo que qualsevol dels que m'esteu escoltant, si únicament treballareu 3 mesos i ara us diuen, escolta, no, 3 mesos, ara us oferirem 12 mesos. Potenciant més el tema del treball, per tant, ho dic perquè també ha sortit alguna declaració d'algun presidenta del Consell Comarcal, diu, escolta, és que això fomenta que als pobles hi hagi menys gent perquè és destrucció de treball. No, és que és tot el contrari. Bé, tot això que us dic, per tant, 1, acord de govern del dia 14 d'abril, 2, informes de bombers i informe de Forestal Catalana / Departament d'Agricultura, 3, els llocs de treball de 3 mesos passen a 12 mesos. Per tant, no és cap decisió unilateral, com també he llegit en algun mitjà, sinó que és una decisió presa per govern, insisteixo, i de 3 mesos passen a 12 mesos. I tot això que us dic queda documentat, per tant, qualsevol dubte que tinguereu sobre això o penseu que el delegat se n'ha anat del bolet, això està tot documentat. L'acord de govern, si el voleu, que el passem, l'acord de funció pública, que conforme passen de 3 mesos a 12 mesos, si voleu, també us el passem, i per a tot això, com jo no us ho podré passar, truqueu al Joan, director dels serveis territorials, o a la Anabel Marcos, la secretària de funció pública, i us ho passarà. Vinga, això és el Departament d'Interior. Departament de Treball. En la Rosana hem estat analitzant el tema dels ERTOs. A hores d'ara, avui, 2.299 ERTOs, dels quals afecten a 9.348 persones. ¿Vale? Hem estat parlant, evidentment, de tots els... sabeu que el Departament de Treball, a través del conseller, han tret tot un seguit de mesures per pal·liar i per ajudar a la gent que s'ha quedat en l'ERTO i al mateix temps també mesures per ajudar a les empreses. ¿Vale? Això el departament ho va traient i, per tant, insisteixo en el mateix que dia abans d'Interior. Si teniu algun dubte sobre alguna de les mesures que treu el departament, truqueu a la Rosana Faccini i us passarà tota la documentació que tenim també dels autònoms. Sabeu que ahir, em sembla que recordo que ahir sortia una nota precisament del departament que ja parlava també en números molt concrets i l'afectació a Terres de l'Ebre. Us ho dic perquè bueno, la feina que està fent el Departament de Treball és molt potent i ho tenim molt ben encaminat. En quant al Departament d'Ensenyament, sabeu que aquesta setmana ens hem centrat molt en el tema de la preinscripció i hem fet una cosa diferent que no s'havia fet mai fins ara, que és la preinscripció telemàtica. Val a dir que a hores d'ara, en aquests moments, portem a nivell de país 68.000 preinscripcions fetes de manera telemàtica. 68.000 sobre les 120.000 que hi ha programades. La preinscripció, bàsicament, és per a primària, per a aquests xiquets i xiquetes que encara no havien anat a escola i, per tant, no afecta a la resta d'alumnes, perquè normalment continuen al centre on estan. Però la preinscripció de les 120.000 persones, en teoria, que hi ha al país, 68.000 ja ho han fet de forma telemàtica. Per tant, estem molt contents perquè ja supera el 50% i, per tant, vol dir que la campanya que s'ha fet és molt potent i molt bé i la gent ha entès perfectament el missatge. Ara bé, per a tota aquella gent que encara no... que tenen temps de fer-ho, van col·lapsar el sistema el primer dia, el primer minut, però tenen temps. Per tant, això hi ha temps. Però tota aquella gent que no tenen la possibilitat de fer-ho de manera telemàtica, que n'hi ha molta gent que no ho pot fer-ho, que sàpiguen també que en breu s'obrirà els centres per fer-ho de manera física. I els centres ja estan repartint en aquests moments els EPIs per a que la gent que vagi als centres
pugui fer-ho en les millors maneres de seguretat. La careta, els guants, això ho estem repartint, ho està repartint ara el Departament d'Ensenyament als centres, i al moment que es digui, escolten, senyors, ja poden anar vostès als centres, i ja tindran també el material per poder-ho fer. I ja que parlem de material, també dir que el material de suport informàtic per a que els xiquets i xiquetes puguen, els nois i noies, puguen rebre l'educació des de casa, este cap de setmana s'acabarà a totes les Terres de l'Ebre. ¿Vale? Queda una part important a la ciutat de Tortosa, al voltant del 50%, i avui divendres, dissabte i diumenge, se farà el repartiment pràcticament a la totalitat. Per tant, volem ja pràcticament dir que esperem que el dilluns tots els nois i noies, xiquets i xiquetes, ja tinguin el material repartit a les seues cases. Una altra dada important, també, que és les proves d'accés a la universitat. També s'ha lligat un acord, i la universitat ho ha vist amb molt bons ulls, pel tema de les mesures, bàsicament, de que es pugui fer també les proves d'accés universitari als instituts. ¿Vale? Això hi haurà tot un mapa, o veig, dels instituts on podran anar els estudiants a fer les proves d'accés a la universitat. El Departament d'Agricultura també informa, avui s'han cobrat una part important de subvencions, una que afecta molt aquí al nostre territori, és, per exemple, els ajuts agroambientals. ¿Vale? Avui els pagesos i pageses que han anat als seus bancs o les seves caixes a posar la llibreta al dia o ho hagin mirat per internet, veuran que ja han cobrat els ajuts agroambientals. I això és molt important. Tots els ajuts, veieu, si aneu seguint el Diari Oficial de la Generalitat, que hi ha un degoteig d'ajuts del Departament d'Agricultura per als nostres pagesos i pageses. Ahir la consellera Jordà també sortia en una cosa que afecta molt, en aquest cas, al sector de la vinya, que és el tema de la destil·lació per fer l'alcohol, o la collita en verd, que bàsicament el tema de la collita en verd se paga un tant al pagès i a més també serveix per descongestionar el mercat. Per tant, jo penso que són temes importants als quals n'han fet avui referència. Un tema també que afecta els dos departaments, el d'Agricultura i el de Territori, és que tenim els autocars preparats per poder fer el servei i, llevat d'una línia, la resta de línies no han tingut encara la demanda per part de les empreses. I és fàcil. La situació és que, malauradament, plou i mai plou a gust de tothom i ara doncs, la pluja és molt benvinguda per a segons quins sectors, però per al sector de la fruita dolça la pluja és un desastre, perquè malmet els fruits, va de les cireres i, per tant, és un desastre, diguem-ho així. I per tant no hem tingut la necessitat i la gent en furgonetes de moment se van sublint, però bueno, que ho tenim tot preparat. Departament de Territori, dilluns comencen obres a la C12 a l'alçada de Flix pel tema dels talusos. A la 3403 a Sant Jaume d'Enveja s'ha fet també una reparació urgent per la sorcida d'una part de la via, va estar tallada durant unes hores perquè per davall passen un seguit de tubs del rec. S'ha fet una obra ràpida. Un acord entre l'ACA i l'ACHE ha permès també unes obres molt importants a Garcia, sobretot que van tindre molta afectació en el tema del Glòria, i en aquest acord entre l'ACA i l'ACHE s'ha pogut fer aquesta feina. I després un altre tema que també és el tema de la mosca negra. S'ha fet el tractament i jo aquí, igual que a vegades se té que ser crític en la gestió, ara vull agrair per una banda al Copate, evidentment, per la feina que estan fent, però també vull agrair a Endesa perquè nosaltres ens vam, en un dels acords que vam adoptar quan vam fer la taula per seguir la problemàtica de la mosca negra, un dels acords que fa temps, si recordeu i repasseu hemeroteques, era que des de la delegació del govern teníem que fer més gestions per tindre una relació més fluida, perquè, clar, el tractament de la mosca es pot fer en moments que el cabal del riu sigui l'idoni. I cada vegada que fem el tractament de la mosca, parlem en Endesa, ho mirem de gestionar i de tancar.
I sabeu que també hi ha, aquí hi ha una participació de la Confederació Hidrogràfica de l'Ebre. Val a dir que nosaltres, degut a que ens havien demanat, des del COPAT, la necessitat de fer aquest tractament, vam parlar en Endesa i ens van dir que entre el dia 11 i 12 es podria fer aquest tractament. Tot i la crescuda del riu. Si els que, teniu la sort que viveu al costat del riu, veureu la quantitat d'aigua de metres cúbics que van baixar ahir i la que està baixant en aquests moments. Per tant, la feina que van fer els treballadors d'Endesa per a regular el riu al mínim per a que pogueren fer el tractament va ser un esforç important. I per tant, jo dic perquè s'ha generat una certa polèmica en això. Insisteixo, vull agrair a Endesa l'esforç que ha fet per a que pogueren fer aquest tractament. Sobre el tema de canvi de cosa, justícia, s'ha començat a fer la desescalada. Sabeu que això de justícia ja va, és un dels departaments que va més a concord en temes de l'Estat. Jo diria que la directora ens ha informat que la desescalada ja està al voltant del 30% del personal en serveis mínims i ja s'estan plantejant una segona fase entre el 60 i el 70% dels funcionaris treballant. D'aquí 8 dies, el divendres de la propera setmana, hi haurà també una reunió del COMEBE, una reunió del COMEBE en la qual s'aprovarà o es proposarà a proposta d'aprovació d'uns nous estatuts, en la qual també al cap d'uns temps hi haurà un director i bueno, se li vol donar un nou impuls al COMEBE. Sabeu que això depèn del Departament de Justícia. Insisteixo, la setmana que ve, d'aquí 8 dies, hi haurà aquesta reunió del COMEBE, que suposo que ja us convocaran també per explicar totes aquestes novetats al propi departament. I Departament de Cultura, han parlat també de biblioteques, arxius i museus, que ja es permet poquet a poquet la seua posada en funcionament. Han parlat també de la Comissió de Patrimoni, que es va fer de forma telemàtica, igual, perdó, que la Comissió d'Urbanisme d'esta setmana. El resultat i el nivell de satisfacció dels assistents ha sigut molt alt, tant de la Comissió de Patrimoni, com en aquest cas com d'Urbanisme. S'ha preguntat a molts dels assistents si els semblava bé la nova manera de fer aquestes comissions i el resultat ha sigut d'excel·lent. Tothom ho ha trobat molt bé perquè, bàsicament, les reunions són més curtes, se concreten més els temes, i l'assistència també és molt més alta perquè la gent estigui on estigui, a vegades el desplaçament genera que algú no hi pugui anar i sempre hi havia els suplents, i en canvi aquesta vegada doncs, han vist tant en una com en l'altra una alta participació dels seus membres i per tant l'èxit és total i rotund, i per tant vol dir que això són d'aquelles coses que diem això ha vingut per a quedar i ho farem, ho continuarem fent. Departament de Joventut, també el senyor Barberà ens ha informat de tot el que fa referència a l'educació del lleure, el lleure. Sabeu que el Departament de Joventut fan moltes activitats als estius, sobretot de cara als nois i noies i el tema del lleure. Ells han estat preparant tot un seguit de protocols i d'activitats si és que realment se poden fer, no sigui cosa que finalment avançarem més. Llavors diguem, ostres, i ara què fem? Pues, tot això, el tema de colònies i tot això, si necessita una programació, ja han passat tota la informació tant als consells comarcals com als propis ajuntaments i, per tant, al moment que l'educació al lleure se pugui fer assistiu, el que us puc anunciar a hores d'ara, i el Barberà, si com bé us ho explicarà molt millor, és que ja tenim tot un seguit de material i de mesures preparades per a poder arrencar de manera el més eficaç possible. I, finalment, com sempre, hem acabat amb el Departament de Protecció Civil, el responsable de Protecció Civil aquí al territori, el Miquel Alonso, que ens ha fet una valoració molt positiva del que és la primera setmana en fase 1. Sabeu que ara estem a la primera setmana. El resultat és positiu. Que s'ha obert un munt de dubtes que s'han anat resolent. A nivell d'alcalde, sabeu que tenim un xat que l'anem compartint, perquè si tots els dubtes, a la millor el dubte que pregunta l'alcalde d'Alcanar, li resol el dubte a l'alcalde de Prat de Comte i, per tant, este xat mos funciona molt bé. S'ha generat moltíssims dubtes de tota classe i de tota manera i, al mateix temps, també el propi director també, ha obert també
pues a través dels seus canals, del seu propi telèfon, d'Instagram, de Twitter, resolucions dels propis ciutadans. ¿Vale? Tot això s'està fent i s'està resolent i ja comencem a plantejar dubtes de cara a aquesta segona fase. Aquesta segona fase que permetrà més activitat. Sabeu que de la fase 0 a la fase 1 s'ha permès més activitat i de la fase 1 a la fase 2 pues, també s'hi permetrà més activitat. Bé, tot això ho anirem resolent a partir de la setmana que ve. Totes aquestes noves activitats que poden o no poden permetre la fase 2 no en parlaré avui perquè generaríem confusió i no se n'han de parlar, però que ja ho estem començant a gestionar i a treballar per al futur. Bé, això ha sigut tot el que hem parlat dels diferents departaments i si hi ha algun tema o alguna novetat o alguna cosa que aclarir, us ho aclarir.